El Casal, Àngel Castanyeira, Vicent Partal, Ramon Pla Llarcher, Maria Mercè Roca, Joaquim Triadú, Carme Valls i Vicent Lletó. El veredicte ha estat el següent. El Premi d'Honor Lluís Carulla, dotat amb 50.000 euros, es concedeix a persones o entitats que, amb la qualitat de la seva activitat científica, cultural o cívica, hagin ajudat a enfortir la consciència de comunitat nacional i el sentit de pertinença a la cultura dels països de llengua catalana. El jurat atorga aquest guardó a Fundació Puncat de Sant Cugat del Vallès, Vallès Occidental. Nascuda l'any 2004, amb l'objectiu de promoure la llengua i la cultura catalanes en l'àmbit d'internet i de les noves tecnologies de la informació, la Fundació Puncat va aconseguir el setembre del 2005 el seu objectiu primordial, la concessió per part de l'ICANN, l'organisme regulador dels dominis d'internet, del domini .cat. Primer i únic, com ens acaben de recordar, domini concedit a una cultura i una llengua. Des d'aleshores, la Fundació .cat s'ha encarregat del control del registre i la gestió del nou domini i ha invertit els beneficis de les altes registrades a rebaixar el preu del servei i a fer millores tecnològiques al domini. Després de 5 anys de la concessió, el nombre de webs registrades al .cat ha crescut fins a arribar als 43.764 registres. Les millores tecnològiques introduïdes han convertit el domini en el segon més segur del món i ha esdevingut el domini genèric amb més densitat d'informació pel gran volum de continguts i documents de què disposa a la xarxa. El domini .cat ha ajudat decisivament a aconseguir que la llengua catalana tingués un lloc a internet, un lloc rellevant a internet, i que es fes visible al món amb la mirada posada al futur. Recull el premi el senyor Salvador Alegret, president de la Fundació .cat. A continuació, el senyor Vicent Partal, membre del jurat, presentarà alguns dels motius que han fonamentat la decisió que el jurat ha pres. Senyora regidora, honorable vicepresident, senyores i senyors regidors, senyores i senyors diputats, presidenta de la Fundació, senyora presidenta d'honor de la Fundació, senyor vicepresident de la Fundació, companys dels jurats, premiats amb els Premis d'Acció Cívica, amics de la Fundació, senyors i senyors. Hi ha epopeies de la cultura i de la nació catalanes de les quals tenim una referència més o menys precisa. Em disculparan si des del primer minut agrani cap a casa, però la crònica del rei Jaume fa un retrat quasi periodístic, per exemple, del moment en el qual la senyera va ser hissada per primera volta a les torres de la ciutat de València. Cap de les nostres epopeies, però, ha quedat tan documentada com la que ens ocupa avui. Podem ser extremadament precisos. A la 1:11 de la matinada del 16 de setembre de 2005 va sonar el telèfon d'Amadeu Abril a sa casa. A l'altra banda hi havia les veus de Kurt Spritz, director del programa de nous dominis de l'ICANN, la institució responsable de les adreces d'internet, i de John Jeff, els amics, secretari i conseller jurídic de l'ICANN. Considerem el número 2 i el número 3 del govern mundial d'internet. La cosa va començar malament. Sorry, Amadeu, we have bad news for you, van dir. Una frase que, òbviament, va deixar Amadeu sense alè. Va preguntar si és que ens havien tombat la demanda i aleshores es va descobrir la broma. No, les males notícies són que hem aprovat el domini
i que per tant us va tocar treballar molt més del que no us pensàvem. Recuperat l'ensurt i després de les pertinents felicitacions, l'Amadeu ho va comunicar a la resta de membres de l'associació que l'esperaven al menjador amb cava i pastissos. En aquell moment era difícil endevinar fins a quin punt l'aprovació del PUNCAT anava a ser transcendental. Però avui, 5 anys després, sabem que ho ha estat no només pel nostre país, sinó fins i tot per al món. I per això, el jurat del Premi d'Honor Lluís Carulla ha pres la decisió de premiar la Fundació PUNCAT, continuadora d'aquella associació PUNCAT que va saber canviar la història del país i de la xarxa. Em permetran en aquest punt un xicotet aclariment personal. Jo també formava part d'aquella associació i si puc explicar amb tant de detall la conversa és justament perquè hi era. Hi era aleshores, ara ja no, i això m'ha permès votar com a jurat sense tenir el càrrec de consciència de ser jutge i part alhora. I he de deixar també clar que un altre membre del jurat, l'amic Joaquim Triadú, va ser una persona clau des del seu càrrec en el govern de la Generalitat per a l'èxit de la iniciativa i que segurament el jurat sencer, en un moment o en un altre, hi van donar suport. Fer aquest aclariment, tanmateix, em val per a dir una obvietat que possiblement és la lliçó més important de totes. Amb el PUNCAT, el nostre país va fer un treball seriós i responsable on tots i cadascun van saber ser a l'alçada de la responsabilitat requerida i on ningú no va defugir el paper que li demanaven jugar. Hi va haver institucions bancàries a les quals se'ls van demanar diners, silenci i discreció, i de les quals es van obtenir diners, silenci i discreció. Hi van saber col·laborar gent i institucions de tots els territoris de parla catalana sense discutir-se ni un segon qui era més o menys important, conscients de que ho eren tots. Dos governs catalans de distint signe i enfrontats, i tots els partits polítics del Principat van fer en cada moment el que havien de fer, sense intentar treure ni un profit personal ni partidista, i acceptant amb una disciplina insòlita les directrius d'una banda d'internautes que va haver de treballar durant 4 anys gairebé en la clandestinitat i que els anaven a veure dient ni més ni menys que podien fer una cosa que ningú en el món no l'havia fet. I hi va haver la capacitat professional puntera al món de fer un projecte impecable des del punt de vista tecnològic i formal que va tenir èxit finalment. La millor demostració de la victòria rotunda del PUNCAT és que avui ningú no el qüestiona i que fins i tot l'ICANN es planteja que ciutats, nacions i cultures puguen seguir el camí obert des dels països catalans, des de la cultura catalana. 5 anys després el reconeixement és unànime i per això aquest premi és merescut i indiscutible. Però es van haver de superar obstacles notables abans d'arribar a aquesta normalitat. Com per exemple, quan els negociadors de l'ICANN van sospitar que en realitat el que nosaltres volíem era comercialitzar webs de gats, en anglès, gat és cat, ja ho sap. O quan de forma insòlita i sense precedents van demanar que els governs implicats deixaren clar que no s'oposaven. La primera qüestió es va resoldre no només aclarint que els catalans no són gats, sinó fins i tot aconseguint un històric reconeixement per als gats catalanoparlants, a base de fer deduir als sospicosos americans que si el gat entenia l'amo que li parlava en català, això equivalia a assumir que el gat parlava català. Pel que fa als governs implicats, es va aconseguir de primer preguntant quins eren els governs implicats, que per sort van dir que eren Andorra i Espanya, allò amb el català d'una forma o una altra és oficial. Encara hi ha qui sua pensant que haguérem hagut de reclamar l'acord també al senyor Berlusconi. I després aconseguint que el govern espanyol, l'andorrà òbviament no hi va posar cap problema, es limitara a dir que allò era un afer entre particulars on ells no n'havien de fer res. Molta gent, encara avui discreta i callada respecte als seus mèrits, sap com va costar això i quanta generositat per part de molts polítics es va haver de posar en joc per aconseguir-ho.
Després de totes aquestes vicissituds i superats tots els obstacles tècnics i tota la impaciència de la gent, finalment, el 21 de desembre de 2005, a les 3 de la matinada, la primera web amb el nou domini es posava en marxa. Lamente aclarir-ho, poca gent ho sap, era una petita broma dels informàtics de la casa, ja que era el domini TANCAT. La gran estrena massiva, però, arribaria el 14 de febrer de 2006, quan ja es van fer visibles els primers centenars de webs que avui han crescut fins a arribar a ser-ne més de 43.000. L'epopeia del .cat, doncs, ha estat un èxit impossible de discutir. La cultura catalana ha estat la primera i encara avui l'única del món sencer en ser reconeguda com a tal en internet i ha posat en marxa un domini pioner que ara, 5 anys després, la mateixa ICANN pren com a model per als futurs aspirants. Però a més, el .cat ha canviat el paisatge del país. La marca del nostre poble, la C, la A i la T, la vegem per tot arreu i configura en plena normalitat una geografia, si m'ho permeten dir així, ja alliberada, no només a la xarxa, sinó també en les nostres places i ciutats, en els nostres cartells, anuncis o furgonetes, en els nostres productes i en les targes de presentació que portem tots a la butxaca. Allò que només era un somni utòpic i increïble el 2001 és una realitat més que consolidada el 2010. Finalment, per això, no crec que siga necessari cap més argument per a explicar per què el jurat ha decidit de forma unànime atorgar aquest any el Premi d'Honor Lluís Carulla a la Fundació .cat.